Portem una estona que Déu-n'hi-do. Estem a l'aparcament de Lagoa do Canario, que ara anirem cap a la Boca d'Inferno, que és un mirador que està a la part de dalt i aleshores veus la Lagoa Verde i la Lagoa Azul, que estan aquí a 7 ciutats, des de les Açores per rutejant cap allà. Ara estem a Lagoa do Canario. Mirarem a veure si podem baixar. Baixem al Lagoa de Canario o de tornada? A veure, és que no ho sé. Mirador, de tornada. Anem al mirador. Anem al mirador. Perquè està, mira, És que Si volem veure alguna del mirador. el mirador el mirarem i el veurem. La vegetació és exuberant, tot el que hem estat veient aquí a les Açores és verd i verd i verd i verd. Unes coníferes, és un pi diferent, que el tacte és com un plàstic, vull dir que és molt suau. M'ha arribat que estàvem a 18 i feia una miqueta fresqueta i ara aquí que no hi toca el sol, doncs es nota la humitat i la fred. Bueno, igual allà a les escales hi ha alguna cosa, però ens l'hem estalviat. Bueno, aquest tros és una mica pujada. Podríem haver posat escales mecàniques, no? Un remuntador amb cavalls, amb burros, un telefèric. Ara ja hem anat al mirador de Boca d'Inferno i ara anirem en direcció al mirador Vista del Rei. Intentarem arribar perquè no sé, fa un temps enrere estava la carretera tallada, però jo diria que ara ja està en funcionament. I aleshores ara en el mirador de Vista del Rei mirarem si també podem pujar a l'hotel i des de l'hotel la vista que hi ha impressionant, diuen, del llac de la Lagoa Verde i la Lagoa Azul. La Lagoa Verde de color verd i la Lagoa Azul de color blau. Anem cap allà. Estem al Lagoa do Canario, just al costat del camí que va directe a la Boca d'Inferno. És un llac format a dins d'un con volcànic, és relativament petit, a uns 500 o 600 metres de diàmetre, i envoltat de natura, d'arbres impressionants, i granotes i ocells. Granotes.
ocells. Hem arribat a Sete Ciudades. Tenim la població de l'hotel abandonat aquí a Sete Ciudades.